de Mozart ha centrat el cinquè concert de Sant Esteve de l'Església Romànica de Sant Andreu de Samalús. El prestigiós flautista ballesà Claudi Arimany ha tocat acompanyat d'un trio de luxe, el romanès Cristian Chibu, primer violí de l'Orquestra Nacional de Catalunya, el nord-americà Paolo Cortese, una altra figura dels instruments de corda del nostre país, i la violoncel·lista Magdalena Manassi. Tots ells han posat en solfa els quartets de Mozart per a flauta i trio de corda. I tocarem els quartets de Mozart per flauta i trio de corda, algun dels quals, en concret el darrer major, va estar escrit per al dia de Nadal. La data que posa és el 25 de desembre de 1777. El concert de Sant Esteve a Samalús, que es va fer per primer cop fa 5 anys, ja s'ha consolidat com una activitat musical nadalenca. Mirar de fer, en realitat, és fer un concert distret pel públic. Jo crec que les dates de Nadal i els voltants hi ha moltes hores que s'escau bé d'anar a sentir un concert. I és música agradable, no, sense masses dificultats, i posada en un marc incomparable com és l'església d'aquí a Samalús, que és preciosa i que sona extraordinàriament bé. Claudi Arimany tancarà l'any amb un altre concert tradicional, el del seu aniversari. Serà aquest dimarts a partir de les 9 del vespre a la parròquia de Santa Coloma de Marata. En aquesta ocasió celebrarà el seu 60è aniversari amb un concert en què l'acompanyaran 7 flautes travesseres.